Els mesos: gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre. Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre, desembre. Primavera, estiu, tardor, hivern. Del 21 de març al 21 de juny és primavera. Del 21 de juny al 21 de setembre és estiu. Del 21 de setembre al 21 de desembre és tardor. Del 21 de desembre al 21 de març és hivern. Fa molta calor. Estiu. Fa molt fred. Hivern. Floreixen els arbres i les flors. Primavera. Cauen les fulles. Tardor.